L'Atlètic és l'únic equip terrassenc que ha sumat la victòria en la sisena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina en imposar-se per 2-1 al San Pablo Valdeluz. Les groquinegres són desenes amb 5 punts. Cristina De Paz, de penal córner, ha fet el primer per al conjunt d'Oriol Fèlix, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Als 12 minuts de la represa, Clara Escorihuela ha fet el 2-0, però en la següent jugada, Lola Riera ha retallat distàncies. Tot i disposar d'ocasions per empatar, les agarenques s'han sabut defensar amb ordre per aconseguir el segon triomf de la temporada. Plantejàvem aquesta setmana com el partit més important de la temporada, perquè hem enllaçat els 4 millors de la Lliga seguits i ara ens venia el Valdeluz i crec que aquesta és, diguéssim, rivals directe i afrontar aquest partit com el més important de la temporada i jo crec que l'equip ha sabut lluitar fins al final, patir, molt concentrades, vull dir que perfecte. El Club Egara no ha merescut perdre per 3-4 amb el Polo en un partit molt equilibrat i on el més just hagués estat l'empat. Maria Tost, als 12 minuts, ha inaugurat el marcador de penal, però Dominic Fortuny ha fet l'1-1 poc després. L'equip d'Adrian Locke ha marxat al descans amb avantatge amb un gol de Carola Salvatella. Tres gols consecutius de les barcelonines en el segon temps han posat el partit molt coll amunt per l'Egara. La terrassenca Marta Segú ha fet el 2-2 en el minut 48. En un error defensiu local, Sole Contardi ha fet el tercer i de nou Segú, en un ràpid contracop, ha situat el 2-4 en el marcador. Tost ha posat de nou l'Egara dins del partit, però l'opció de puntuar no ha estat possible. Les ratllades són cinquenes amb 6 punts. Un partido bastante igualado, los dos equipos han tenido ocasiones y al final el equipo ha metido las ocasiones que ha tenido, que es un poco lo que he dicho antes. Un partido que el equipo que ha aprovechado más, mejor sus ocasiones, pues que iba a ganar y hoy ha sido el caso. La golejada de la jornada l'ha encaixada el Club Deportiu Terrassa, que ha perdut 6-0 al camp del júnior. Les d'Alejandro Ayabarrena són penúltimes amb 2 punts.